Iniciativa va organitzar una xerrada de debat el divendres passat, ja que creia que era necessari fer una trobada després del cicle polític que ha acabat en les últimes autonòmiques de tardor. Carles Guinart, representant d'Iniciativa, ens va explicar els motius d'aquesta xerrada. Pensem que és el moment de fer una mica d'autocrítica, de balanç de la nostra tasca al govern sortint i una mica plantejar-se també quin és el futur. En aquesta xerrada de debat van assistir tant adults com joves i es va iniciar amb una presentació per part de Carles Guinart, on va explicar què es pretenia amb aquesta trobada i més tard Mònica Casilari va continuar la xerrada proposant temes de debat. Un cop va acabar la presentació, els assistents van formar petits grups de treball i van haver de respondre a una sèrie de preguntes que més tard es van posar en comú amb tots els grups. La xerrada de debat va concloure amb la proposta de fer un grup de debat fora de la influència de grups polítics. A més, Iniciativa no descarta fer més xerrades d'aquest tipus a cara al futur. També de seguida ens vam integrar